Té la paraula la il·lustre diputada senyora Maria Josep Ortega. Quan vostè vulga. Senyora presidenta, moltes gràcies. Senyories, tornem a parlar esta setmana de violència masclista contra les dones. Lamentablement, en una setmana, tres dones més han estat assassinades. Però lamentablement, si avui ho tenim en la nostra agenda política, és perquè amb aquestes dades és que tenim un problema a solucionar, i aquest problema és el masclisme. Lamentablement també, quan parlem de violència masclista, pensem en dones mortes. I aquests assassinats són la punta d'un iceberg, només la punta. Altres puntes d'aquest iceberg també es deixen veure per a vergonya d'esta cambra, quan recordant-ho se li va regalar una cadireta d'or en la cúpula de Canal 9 a aquell prohom que va dir que estava en política per a forrar-se. Per a forrar-se i per a més coses. Perquè va acabar protagonitzant un dels actes més vergonyosos i denigrants que hem vist les dones i homes i que hem hagut de suportar. Tot i emparant-se en el poder que el govern valencià del Partit Popular li havia atorgat i del que molts responsables polítics coneixien i consentien. Un acte també de violència masclista que es va produir en la cara de totes i de tots i del que encara no ha hagut ni una sola responsabilitat política. Vull que servisquen aquestes paraules com a homenatge a aquestes tres dones valentes que es van atrevir a denunciar en el seu moment. Gràcies.